Anem al el Consell de Barri i l'Alcarque dels Penitents. És un Consell de Barri que hem convocat amb un únic punt de l'ordre del dia, que és parlar i decidir al respecte del procés participatiu del PATPAM, del Pla d'Actuació Municipal i el Pla d'Actuació Districtal. Hem vingut a explicar als veïns i veïnes de l'Alcarque dels Penitents quines són les mesures que nosaltres hem proposat pel barri, que tenen a veure el barri d'alguna manera, des de diferents àmbits, purament territorial o des de l'àmbit mediambiental, educatiu, etc etc. I ara s'han generat quatre grups de treball, els veïns s'han separat en quatre grups, on debaten en petit grup i parlen entre ells sobre les mesures que nosaltres proposem o sobre d'altres que ells creguin que s'han d'incloure. D'aquestes propostes, aquelles que tinguin consens, d'aquelles idees, aquestes que tinguin consens, es redactarà un acte que es pujarà a la plataforma web decidim.barcelona, és la plataforma web que recull totes les propostes de tothom per al Pla d'Actuació Municipal i per al Pla d'Actuació de Districte, i aquestes seran les propostes que es valoraran després, des del mes d'abril al mes de juliol, i que s'incorporaran en el futur, quan s'aprovi el Pla d'Actuació Municipal. El que volem és no només fer un procés participatiu online, on tothom des de casa seva, amb la comoditat d'estar a casa i poder-se mirar amb tranquil·litat les propostes d'altra gent i opinar sobre elles o posar en contra una opinió o complementar-les amb alguna millora, sinó també donar-los suport, sinó a més que puguin fer les seves idees volcades en aquesta plataforma, sinó que a més hi ha tota una sèrie de cites presencials que estan... La difusió es fa per tots els canals propis de l'Ajuntament i també per les xarxes perquè la gent pugui presencialment utilitzar aquests espais per dir la seva, per poder-les contrastar amb el veí i elevar les propostes que s'aixecaran en aquest acte a la plataforma. Catalitzar activitats cap al món artístic en general. Es demana que l'institut que està estudiant-se a fer aquí dalt de Mossos d'Esquadra es canviés el solar per un que hi ha aquí sota, entre el CAP i la Delfos. Han sortit dues propostes, les dues han obtingut vots, una és potenciar el cooperativisme de producció i les cooperatives de treballadors i treballadores són el mateix que cooperatives de consum. De les propostes més votades, hi ha tot el tema de les escales mecàniques a la zona de penitents, al cap de Gutenberg concretament. També ha sortit molt el tema de seguretat, tant pels nanos com també per temes d'aquests nous desplaçaments que ens trobem pels carrers, no? amb patinet o amb nous tipus de transport que a vegades ens invadeixen. Per part nostra, moltes gràcies per haver participat, moltes gràcies per haver col·laborat amb que la sessió sigui constructiva i ens veiem en el proper Consell de Barri o en qualsevol dels espais. I gràcies per tot.